Decidme que bailaréis en mi funeral, ¿eh? Cypher. Tu voleu Ah, que... flipareu amb Brimstone, eh? Després No amb et el curo, que no et curo. Mira els cofats. Mira això. Buah, quin enginy de tortuga que sembrarà. Estic gravant, ja veuràs, si penjaré el vídeo. Va dir, vull un gelat de noix amb xocolata. Sí. Vainilla també. Voy para allá. Aquí. Voy para allá. De xocolata. Desgraciat, a la cua. Ah. Vale, moltes gràcies. Apaga allà, vale, gràcies. Mira que xulo això, tu. 399. Ahí. Mira. Ho has vist o no? Aquests quadres segur que volen liar. Demà sopem així, aquí. Demà sopem així. Ni avisa que acabes el Ai, que te l'ha de petar el papi. Dale con tus dos. Vale, hi ha en Cypher i el gordo. Entrem. Què ha dit fums? Jo, he tirat... Però l'altre nosaltres... Darrere! Ajuda'm, ajuda'm, ajuda'm! Entrem. Ahí va uno. Vale, des dalt. Sí, pot ser que la porta, vale. Toma, un mort. Queda una dalt. Oh, los Reis, no he tocado los Reis bastante. La Spike es Mira mía. por redreu. Explosivos colocados. Volveu-me per darrere, sisplau. Com el tuti? Spike plantada. Pusseja, eh? Va, està a porta. Em quedo aquí. Queda un enemigo. Solo queda un jugador. Vale. Grande. Però, Mari, que hem de començar. No, vale, si no hemos ya está. ¿Ves lo que hay bajo esta capucha, Cypher? ¿Tienes miedo? Oh, perdem Rush otra vez. Cuando acabemos ya vendré. Hem guanyat la ronda. Anem bé... Ah, hi ha un altre. Tu, ja tinc l'ulti, el boig. Jo O voleu entrar per aquí? Voleu entrar per... Per mi. Mid i anem cap a B, mid i B, mid i B. Dale. Observando zona. Ai, perdó. Vigilando Ah, zona. no puc. Tot shift, No, cap aquí. Ahí. Pero con Lelia, que no entro... Cura'm. Per aquí el dret. Ja tinc per... S'ha colat. S'ha vist, a la dreta, què? A por ellos. Sí, un aquí, arribat. Hi ha una trampa d'entrada. Anem bé, o què? Anem bé? Va bé, prou bé. Va dir, estem d'aquí d'allà. Ah, cura'm. Per darrere. Te curo. No, l'Spike. Boig. L'espai? Igual hi ha l'espai Hòstia. allà. Ari, igual hi ha l'espai. Queda un Mort. enemigo. Precisión. El Cypher està, no? Ah, sí, està 100%, va dir, sí. Vaig jo. Tengo el spike. Tenco porto. Vinga, jo em quedo mid, però. Carga va. Va dir, controla CT. Voy. Quedan 30 segundos. Spike colocada. Tu, tio, estic mirant jo aquí. Mira per mi. Ja està, o sigui... Ara mateix ja està, o sigui, no. O bé per aquí on estic mirant jo, o bé per mid, o bé per CT. Està FK, però vaig a guardar vistes, va. Ara és quan moro. No, seria, hi havia trampa, m'han fet trampes, n'hi ha posat una. Pot ser que estigui CT, eh? Mira'l. Ya no queda nadie. M'hem fet de flipant, eh? Els tres tenim el passe, no, ara? Sí. Em va dir bastant. És que l'esquin de l'espectre mola, en veritat. Sí, recarregat el guapo, però l'esquin està bo. Ah, jo també la tinc. Què fem ara? Feu la mateixa? Jo sumaré mid. Que entrat per bé. Vale, podem Que fer no hem això. entrat per bé, en realitat, saps? Explosivos Ui, colocados. cuidado. Sallet. No, vida, vale. No, abans de la ronda. Sí que treu. Va dir, no pica al llit. Ai, no pica. Mare di... Tot flipes, bastant.
un jugador. Esquerra? No recarregui, però... Passa res, no passa res. Què ha passat? No, Ai, he cremat, l'he cremat. he fallat tot el fallable, literalment. Segurament es pensaran que anem a bé. No pica això, Guapo, no piquegi per mi. Jo tinc ulti, jo el puc matar en aquell, de l'sniper. Jet, can you pick for B in mid? Aquí. Sorry, A. Fes una cosa, Seri, carda'm un Just fum fake aquí. it. Ahí. Fota'm un fum aquí. Acabad con los artilugios de Aquí a l'esquerra, on he marcat a l'esquerra. A la porta aquella vermella. Hauríem de fer fake allà. Bueno. No me jodas. Y he gastado la ulti, tío. I ara això. Tío puta, tío. Vaya cagada, tío. Com? Estem jodidos. El joc se m'acaba de fumar bales. Has luchado bien. Cura. Fico molt Ah, no. perquè no puguin rotar. Teníem d'anar, sí o sí. I bueno, ja estic. Vine per CT. Aguanteu 20 segons abans de fer alguna cosa. Que m'has tocat. Acabar amb sniper. En 10 et puc curar, aguantem aquí un rato. Mira't Amb sniper i revòlver. Ensenyés un puto déu, tio. Perquè jo pilla el revòlver, he Aguanta 4 segons. trobat una cosa. No hay problema. Piqueja a mi, segur que n'hi ha algun. Piqueja a mi. Senyor, confio en tu. Com rebentarà. Confio. Uah, és que encara que pilli l'Orbe... Piqueja a punt. Ho he dit, Quedan 30 Ho segundos. he dit, Solo queda un jugador. Arma, jo no sé arma. Està 39 de Fum, vida. pillar-me, spike... Fes algo. Sombras de camino. La Spike. Marxa, guarda. Aquí te'n vindrà un. Sí, Quedan 10 segundos. Però travessa, al final. Bloqueando visión. Senyor, pilla l'Orbe. No, on vas? Senyor. No, senyor. Guarda arma. Pillaves l'Orbe. Aguanta. No sé. Aguanta, queda't aquí. Senyor, pillaves l'Orbe i Ets tenies molt ulti nou. per la següent ronda. És molt Tu deixa l'estar, tio, està jugant. Ja, Com si tu fossis el millor de tots, saps? Calla. No, però hauria d'haver pillat l'Orbe i pillar. És que m'ha estressat. L'ulti ja la tinc. Sí, perquè quan cada ronda se puja un. Tensionar el Franco. No. Crosseja un. Para ti. Lanza dos Joder, bombas. arrossejant aquesta que s'ha cregut. Bienvenidos al infierno. Algú està piquejant mi? No teniu fums? No. Jo, on vas? Vale, tocadíssim. Corre. No puc, estic 45 de vida. Ves per respawn. A dormir. Jet! Què? N'hi ha un, eh? No, estaven de costat i no s'han matat. Tinc ulti, però estàs fent Queda un enemigo. Cura'm. Tuti? Tinc 4 segons, 4 segons. Jet, please, don't do that again. Vale, No, ja i està. sonen per ventana. Està anant cap a mi. Ha de dir, som-me. Corro jo. No, però va dir que potser torna. Està tot tancat, aquí només poden entrar per dalt. Vaig a cagar, si és que està tot tancat. No t'he guardat. Pilla operator! Pilla operator, Tuti. Recuperaré lo que me pertenece. Tu, però senyor, per què no pilles l'operator? Ja, no ho sé, senyor, m'estàs estressant. Ho sento, Amb volada, aixafa la meva. M'ha anat de tan poc que l'he pillat. Sí, la tinc... Perquè aquest joc no és només jugar sola, eh?
Neri, no l'he pogut pillar perquè estava mig operat com ficat dintre les escales i he vist només la cantonada. I no... Cardem Rush B, vale? Reis, a por ellos. Sí, puc reviure el penya, ja. Vale, Cardem Rush, saco. sol piquejar una. Curem. Estoy sin Yo te carga. curo. Amiguita, bomba, va. Uah, hi ha molta penya. Rotem ràpid, rotem. Saco. ¡Ojo que va! No! Saco. Neri, et puc reviure. I pillo i... No, suda de mi. Que tens espai, Salgamos de caza. En teniu un respawn. Solo queda un jugador. Buah, la gent. 105 de Sage. ¡A la cabeza! 105 de Sage. Que maca aquesta. Sí, em va dir per tots els tirs. ¡Llevo 3! Per allà, sí, per allà o per allà. Ui, te'n tens una darrere? Sort. Salta. Fugir el saltant. ¡Enciende la fiesta! No! Quasi. Que sap. Era maca, T'ha casat. Que sap que frit. Ricardo Fuleco. Sí, full. Toca ahorrar. Una cosa, no confieu en la gent, Tu, entrem per mid, entrem per aquí mid. Tu, teniu fum o no? Cardeu fum aquí? Cardem fum aquí. Ai. Només aquí, només aquí. I entrem a saco per aquí. I entrem... No, dalt no, que entrem per saco per allà. Cumplamos nuestra misión. Que no s'ho esperen, si entrem per allà. Hòstia, la granada tu. La gent ha matat un. Perdó, un altre fum. N'hi ha un aquí. ¡A por ello! N'hi ha un aquí. Ha caído el portador. Tu, bro. Solo queda un jugador. En teniu una a la dreta? En teniu a la dreta? Cortina de humo. Rosseja, el tens aquí. Just aquí, Mira. A dormir. Són molt dolents. N'hi ha un altre, Just a l'esquerra. Aquí dins a l'esquerra. No acabaréis con mis Per què aliados. gasta la ulti? Esa ralentización me tiene harta. Nice. I això no té pas arma per pegar les filles. És que no m'agrada anar amb aquesta arma, tio. Ya aprender. A mi el que em fa més ràbia d'aquest Tu, però no me la tireu, tio, que entro jo primer. N'hi ha una. Vale, no, uf. En tanca porta. Cardeu-li gas. Us cardo molt alt. Gas. Oh, bona. Estem a dins. Si algú pot cantar que fico un muro dalt. Spike soltado. Dale un susto. Planta, senyor. Vale, en tens una dalt, Hi ha un muro. Tinc el pic. Porta. Cobriu-me la porta. Estic mirant darrere jo. N'hi ha un per darrere. I sóc una merda, sóc molt dolent. Ho he fallat tot, us ve per darrere. Ve per darrere. Un per dalt, Porta d'entrada. Solo queda un No, per jugador. dalt, tio. Joder. Jo he fallat bales, també. He piquejat la vida de cara. Es interminable. Que ni de coñes no estic estat. Això m'acaba de comentar guapo a Brunei. Especialment, Va. Va. Tio, aquesta gent... Hòstia, 2-8 que va. Sí, no, i mira-la jugar, Aquí a la...
Te curo. Aneu per mi. Aviat soc molt bé, estic molt bé. Podeu tancar? Uau, no em vull tancar. Tanqueu. Cobreixo per darrere. Ahí. ¡Bienvenidos al infierno! No m'ho crec, tio, no m'ho crec. Un per spawn, un per spawn. Tanqueu porta, Tu tens ulti, tu te'n podries reviure. No, l'han patat, seri. Tu te'n podries reviure, Jo em miro dalt. Ara he encegat. Si travessen per dalt. Un per CT, CT, CT. Queda un enemigo. Vale? Bona. Quantes bales s'ha aixecat? Hòstia. No. Me siento bien. A por ellos otra vez. No. Sí, deixa'm-lo a mi, deixa'm-lo a mi. Oh. Tu, m'heu deixat sense... Ah, vale. Ara tu. Un agafarà... He rusheat, tio, ara, a mi. I m'ha sortit bé. Tot i que també... Cardeu fum allà. No, guarda com els dos llocs. Vale. I em canviaré de posició ràpid. No piqueixis. Cárgala. Ah, puta, que t'he vist. No, està a l'esquerra. Està a l'esquerra que flipes. Ai, a la dreta. ¡Que se abra el cielo! A l'esquerra. L'animal. Series la puta de... Hòstia, no ho he vist. M'acabes de salvar. Mira, està aquí, tot. Senyet, em venia un per darrere, no? He enterat. Anem a la dreta, sí. Entreu, jo em quedo aquí. Lanza el bot bomba. Jo em quedo aquí. Hi ha un per CT? Un per CT? No sé. Go inside. Un per CT. Ahí. Un per aquí. 100%. Queda un enemigo. Tinc operator, em quedo aquí. Crec que l'he sentit. Jo em quedo aquí amb operator. Sí. Que és Mid. mid. Impecable. Pillo l'operator o el tiro? Vergonzoso. Pilla. Ja et canvio jo per... Terminemos lo que hemos empezado. Hòstia, la pistola. Pues sí que ho sabia. Hem de guanyar aquesta ronda perquè els altres no tinguin calés, eh? Ja agafo ja la bomba. Cardo fum... Anem a. Vale, cardo fum només aquí. I cardo fum allà, perquè es pensi que anem a bé. I la jet ja fa sortir la jet. Desataos. Tadi, vaig pieixar per sobre el mur. Soc Hòstia, és molt bé, exacte. Oh, m'han rushat mid. Oh. Acabo de perdre l'operador. N'hi ha una P, una mid. N'hi ha un per aquí, n'hi ha un per aquí. No sé on, però n'hi ha un. N'hi ha un per aquí, 100%. Que ha fotut càmera. Spike plantada. No, amb el fet de l'esquerra. Algú que mira darrere. Algú que miri dalt. Senyor, mira dalt, porfa. Jo miro... Vale. Obrir-li per darrere. Bé, no sumeu. Està en franc, allò. Esteu bastant mal col·locats, Ja. Ara, no va dir aquí. Amiguita, bomba, va. Queda un enemigo. Solo queda un jugador. Última ronda de esta mitad. ¿Tenéis ahorros? Gastadlos. Compte, t'he dit 9.000. Estic flipant. Demana, va dir si vols comprar-te pistoles. Jo tinc pasta que flipa, sèrio. Tinc pasta. ¿Me dais algo? Ensenyament, no diu res. Gracias. ¿Me ayudáis? Gracias. He començat no fent res i porto 2 rondes matant a 3. I colgant a tothom. Mireu qui té l'espai. Càrrega. Salgamos de caza. Veniu ja.
ja, perquè... Jet, give me the spike, Jo no, please. allò. Give me the spike. Ahí. ¡Enciende la fiesta! Quasi. Ai. Un enrossejo per darrere, un enrossejo per darrere. Senyer. Per darrere. Ja, em tiro la situació. Ahí. Uno menos. Entrem, entrem, entrem. Entrem a bé, entrem a bé. Jo tinc l'spike. No! Reviveix-me. Cumple con tu deber. M'he colat, m'he colat, m'he colat. Jo tinc la caixa, jo tinc la caixa. Tu m'estàs deixant. Queda un enemigo. Mira que aprender. Spike en posición. Està CT, tu que... Ah, la GT és... Hòstia puta, la GT. Explosivos colocados. Estava CT. No, esteu apuntant els dos al mateix lloc. Ya, pues, entra per aquí. No, pot rodar. Huellas. Per mi... Come on, güey. ¿Es un eSport? Cambiando de lado. Sí, que jo em pago una skin. Recargando. Tancaré el llum. Jet. Ningú va veure. Vale, va, sí. Go away, go away. Jo bé puc ficar mur i ja està. I tinc de frenzy, saps? Cardo fums, eh? Oh, senyor, cardes tu el fum allà al final? Sí. Jo el cardo a la porta, tu allà al Intento final. disparar y después de... Una cosa, estic sola bé, Oi, bé. Va dir. Puc ficar mur i tal, però... Tu, Jet, no... Acabad con los Jet, artilugios de Spike. go inside it, please. Because if they go away, my position is where... Entren aquí, entren aquí. Pot mur ja. Dale sus sustos. Bueno, Em dic un se m'ha tirat a l'esquerra, vale? Ja acabarà. trencada. Ja? Ha entrat un. Bona. Spike ahí. No tinc bares. No volia recarregar perquè entraven, però és que em sembla que sense bares. 26 la rei. No! Com? Escopeta, S'han matat entre ells. Ojo. No, bro. Tu este paves con este que pasa. Mucho Twitter. Tu té skin, en sèrio? Bloqueando visión. Spike plantada. Entra, t'ajuda? Bro? Hòstia. Bro. Bloqueando visión. Queda un enemigo. Aquí a la dreta. Que grande. Nice, bro. Going. No hay boom que valga. Lo tenía clarísimo. ¡A seguir así! Ah, jo havia d'haver recarregat, però és que em venia tothom, saps? I dic, si recarrego em vindrà. I no he recarregat i m'ha vingut i m'ha rota. Senyor, igual, eh? Fum tu al final i jo porto. Intento disparar. I ara cardo... Va, i tiro ralentització i em fico a l'esquerra. Cardo fuma. Jo m'he colat a dintre. Va, estan venint aquí bé. Però estic jo m'he colat a dintre, vull dir, si venen els rebento. Cardo molt ja, senyor. Bueno. Estan aquí, ja els estic sempre petites. Estan a bé? Sí, n'hi ha uns quants. Han cegat. El podria fer que flipes. Hòstia, per mi! Uah. Reis? Reis 68. Segur que va anar bé? Me quedo mal. ¡A por ellos! La Reis està 68. És que no sé què fer. Ai, m'ha Sí, robat. retrada, que ho vaig per Em mi. quedo. ¡Ahí! N'hi ha un allà, M'he 100%. colat perfecte, tio. Veus? Està bé? On? La Reis està a 68. Spike està allà, eh?
hauria d'haver anat per darrere, no? És que som normal. Estan rotant ara, sí. Ara. No, o no? No. Quedan 30 segundos. Sí, han d'entrar, sí, un 100%. Vale, he tocat a la Sage, ja saps. Estan intentant... Bueno, la Rei està gravant la polla. Això, aquest aquí, sí. Jo crec que la Sage ha anat molt enrere. No sé. Queda un enemigo. Per aquí. Quedan 10 segundos. ¿De mí? Ai, tio, m'he colat allà els primers de tot. S'han portat la gent, tio. ¿Qué creen? ¿Que es una pelea de bar? Faig el mateix, no sé com és capaç. Necesito Jet, equipamiento. buy me, please. Vale, si cardo ralentització i entro allà dintre del puntuació, no? Es rebento. Com que? Que té 1030. Què? Què? Mira, em xuparà la polla. Venen aquí. Lanzo el bot bomba. Venen aquí. Venen aquí, a saco. Però saco, Tu, roteu. Vaig per CT, ai, per dalt, tio. És que els he cardat bastant mal, Està a la mid, els estic sentint a mid. Jet, go mid! Com em vinguin per mi... Explosivos colocados. Cabrà, això, man. Estan intentant... Hi ha un tocadíssim. Ahí. Queda un enemigo. Estic per darrere. Carga va. Impecable. Yo te curo. He entrat disparant. Com estic? Estamos que nos salimos. Adi, ara sí compro un pis. Necesito equipamiento. Tu Gracias. cabron, tio, però... Tu, si no, mai puc comprar-me un Phantom. I no vull cardar una pistola. Uau, jo estic processant aquí fins que va molt bé. Però si tens que fer No pistola... tenim cardo aquí. Perquè me l'estic guardant. Un altre cop aquí. Sí. Hòstia. Amiguita bomba va. Jet, go for mid. Entren aquí, Peta-lo, peta-lo. N'hi ha per aquí. ¡Bienvenidos al infierno! No acabaréis con mis aliados. ¡Que se abra el infierno! Queda un enemigo. Bueno, loco. Està allà, estava retant cap a mid. Que bona. Que puta, estava recarregant. No No tenen poden, una ara, bala. Por esto no venen somos un mitja equipo. conya. És que no poden passar, però... Ah, no poden, No poden, gens. Els he donat algú amb la granada? Sí. Jo he cardat un doble headshot allà ben maco, Senyor, cardo fum o no? No. No. Vale, No, us la veig dreta que és tindrà la tant. No em deixa vendre, tio. No? No, no et deixa, si la recollida no. No, pues és meva. No, si ha passat una ronda no. Vale, estic a dintre. Es veia tan fort, ara. Estic darrere seu. Vale. Boníssimo, Tuti. M'ha entrat un. L'he visto. Tu, tio. Hi ha una mit! La Reis ha Mit, entrat, tio. Ja té a la dreta, La seri. Reis ha entrat? No, és que no hi era. Estic allà. La Reis. Queda un enemigo. Que la Reis estava allà amb la bomba. Deixeu-li en Tuti. No ho vaig ser. 39. Cuando ¡Cortina de Jo humo! havia dit que la Reis havia entrat. I me la trobo allà amb la bomba esperant la puta. aneu guanyant. Sí, no, sí. Està agafant l'orbe. Senyor, confio en tu. Amb la Jet no, perquè ho he dit. Dintre ja. La bomba està a punt, Està a punt la bomba. Està a puto punt. He cargado luz. Esta armera Vai, meva.
mola tant. Punto decisivo. Una batalla más, gente. ¡Podemos con esto! Rebentat. És que no hi ha res més placentori que deixar les coses. Torni placentori. Satisfactori. Placentori? A mi també m'ha fet... Buah. Com ho ha dit? Las paredes de Placentori. 6 no son obstáculo. Com la Tòria Ninja, tio. Venen aquí. A por ellos. Què va dir, Sage està... Bueno, no té... ¡Que empiece la fiesta! Salgamos de caza. Quina merda. Bomba. No sé què acabo de fer, en veritat. Estava bé, o sigui, vindrà per mi. Estava 3 o mateix joc. Sí, perquè la bombi. Bé, i tenc això i mira la ventana. Saps? Queda un enemigo. Ya no queda nadie. Quito la bala, Los defensores ganan. Huele a Això victoria. una cagada, guapes.